On està el mòbil dels collons ara? Ahí va. Si està, sí. Ai. Tots els dies vinc a la foto. I ara què? Quines fotos podem fer si no podem eixir de casa? Com no fem fotos per la finestra? Tot i que ben pensat, hi ha un repte creatiu. Vull dir, ara estan passant coses. I la fotografia és retindre els moments que no tornaràs a viure. Igual m'apunta al concurs este del hashtag ara fotografia. A veure quin era el premi. El perfil era ara.nosaltres. Ostres, pues hi ha premis guapos. I diu que faran una exposició. I ara què m'invente jo?